Aquest edifici que trobem, que veieu aquí davant, a la planta baixa, és on es va instal·lar l'escola. Qui anava a l'escola en aquella època? Del voltant eren ben pocs nens, perquè no hi havia masses cases, quatre cases justetes. La majoria de nens que venien en aquesta escola eren dels masos dels voltants. El meu nom és Albert Oler, arxiver de l'Oficina de Patrimoni Cultural. Porto 20 anys a la Diputació, els mateixos que la xarxa d'arxius municipals. La història de les revistes escolars Freinet o Lèrdola és la qüestió que ha donat més relleu en la meva vida com a arxiver. El 2011 arriba una consulta a l'Arxiu Municipal preguntant per unes revistes d'uns nens de les escoles republicanes dels anys 30. En aquell moment, la resposta de l'arxiu va haver de ser no, no sé de què m'expliques. Des de l'arxiu es va voler resoldre aquesta mancança. I com ho fem? Doncs iniciem una campanya a través del butlletí municipal, a través de la ràdio municipal, i expliquem, és veritat que hi ha aquestes revistes en aquest poble? I sí, amb el temps, a partir del 2013 es va fer tota aquesta campanya i el 2014 va sortir la primera família que diu sí, a casa meva tinc dos volums d'aquestes revistes. La gràcia no és la revista, la gràcia és la tècnica Freinet. Aquesta manera de fer que van fer servir, que utilitzaven els mestres seguidors de la tècnica Freinet, que feia que la vida d'aquests nens està aquí impresa. És a dir, amb la petita impremta, uns nens preparen els tipus, les lletres, uns altres nens prepararan els papers, uns altres nens faran el linòleum i faran els dibuixos, i llavors algú s'encarregarà de fer la impressió. Per tant, és un treball cooperatiu, Freinet és cooperativisme, no? Aquests textos, clar, textos lliures, dibuixos lliures, és el pensament d'aquests nens, fixat en lletra, en tipografia, en lletra d'impremta, està plenes de sorpreses. No? He vist que tota aquesta feina des de l'arxiu doncs, ha valgut la pena, no? És una manera de recuperar aquell esperit de llibertat, aquell esperit de cooperació i que, per exemple, els alumnes actuals d'Olèrdola, els alumnes d'altres escoles, vegin què van fer algun dia. A lo millor era el seu avi, i és cert. Vull dir, aquí trobem cognoms, que són cognoms que els trobem actualment a Olèrdola. És a dir, són els seus avis que van fer això. I, doncs, evidentment, te n'adones de que la vida va entrar a l'escola.